teatre de la meva vida. És veritat, a casa ja m'ho deia que existeix la màgia, però això no ha estat màgia, ha estat gairebé un miracle. I ara què et passa, tu? Doncs que no estic tan de... Bé, però ja sabeu que s'ha d'anar per feina, oi? Sí, apa, no ens entretinguem, que tenim feina. Ai, que estic emocionada de poder comunicar a totes aquestes persones el que avui faré. Però, vols dir que no valdria la pena dir-los perquè estem tan i tan feliços? Oi, és clar que sí. Només faltaria. Doncs perquè avui ens hem assabentat que hi ha molta i molta solidaritat al món on vivim. Però és que a la nostra vila també n'hi ha molta de solidaritat. Els pobles, les botigues, pares, nens i nenes, mestres i tothom que et puguis imaginar per ajudar a persones que pateixen una malaltia de solució molt poc coneguda. I ara tots i totes, amb un gran orgull, us convidem a participar com a espectadors a la marató d'aquest any d'enguany de la nostra vila, que ha estat organitzada per la nostra escola FEDAT Gironella. Benvinguts i benvingudes a l'acte de la marató d'enguany. El nostre lema és Desfilem per la marató. Aquest any ens hem decidit a fer una gala innovadora, original i especial per tal de col·laborar amb la marató de TV3. Que com tothom ja sap, està dedicada a les malalties neurodegeneratives. Ho hem fet amb moltes ganes i il·lusió, perquè volem demostrar que tot i ser d'un poble petit, la solidaritat és molt gran. Tot i que tothom ja ho sap, voldríem fer un esment, que el preu de l'entrada anirà íntegrament destinat a aquesta causa solidària. Comencem, doncs, aquest acte amb l'obertura oficial de... Desfilem per la marató! Els primers a desfilar són els més petits de l'escola. Un fort aplaudiment per ells! Pere Mandarines, roba infantil de 0 a 12 anys i pericultura. Aquí tenim els alumnes de P3 desfilant amb el calçat de
Teatres Complement, de Pep Rivera. Mentre mirem aquests nens i nenes tan xulos, no perdeu pas de vista els que tenen la feina de mostrar-nos les joguines i la roba preciosa de baldufes. I just want
aquí, seguiu gaudint de la nostra espectacular, única i imitable desfilada. A continuació veurem els alumnes de tercer, desfilant per Pep Rivera, amb bicis, casc i altres complements. No perdeu de vista els nens i nenes que venen a darrere portant roba de Can Marcelino. Sorry, I'm sorry.